Bon dia i tornem de nou amb un programa, l'alcalde respon, però aquesta vegada farem una petita modificació, farem una petita entrevista a l'alcalde de com ha anat aquest 2016, de quins són els projectes del 2017. Volem que ens respongui a una sèrie de qüestions que li hem preparat bàsicament per saber quina és la situació actual de Sant Andreu i com s'afronta aquesta situació de cara al 2017. Bon dia, alcalde. Molt bon dia. Gràcies pel seu temps. Una altra vegada comencem amb un alcalde respon, aquesta vegada una miqueta diferent. El proper farem tornarem al carrer amb les càmeres. El ciutadà preguntarà, però són preguntes que li hem preparat ara mateix de... Molt bé. Anem a tocar una mica a regidoria per regidoria o àmbit per àmbit, no? Doncs endavant. Primer de tot, comencem amb un dels temes d'actualitat que tenim ara. Recordem que avui, ho recordarem un parell de cops, estem gravant el programa aquest un dia abans del ple ordinari municipal del mes de gener i un dia abans que vostè tingui una reunió amb l'Ajuntament de Castellbisbal pel tema de l'enllaç A2 AP7. A mi m'agradaria preguntar-li primer de tot què significa aquest enllaç per Sant Andreu de la Barca. Jo crec que és un factor molt important, primer perquè doncs, és un element de connexió del teixit industrial del polígon del nostre municipi i després també perquè facilita la comunicació dels ciutadans de Sant Andreu de la Barca amb l'altra banda del riu i sobretot amb el Vallès. No? Per tant, és una necessitat per millorar la mobilitat dels nostres ciutadans i per millorar l'accessibilitat de les nostres empreses doncs, a l'altra banda del riu, a França, i per tant també doncs, per facilitar doncs, el que puguin connectar doncs, en tota la part nord de Catalunya. Una obra que està pràcticament enllestida, però per què ha decidit vostè posar-se al capdavant d'aquestes reivindicacions que la primera ja es va dur a terme fa uns dies amb la subdelegació de govern? Bueno, és una cosa curiosa, no?, el que ha passat amb aquesta infraestructura. És una infraestructura que porta des del 2006 que s'està, doncs, es va pressupostar, s'està executant, ha tingut diferents moments, ha tingut aturades, després s'han hagut de fer projectes complementaris, doncs, el que era un pressupost inicial doncs, ha canviat i ha anat augmentant al llarg dels anys, però pràcticament jo diria que el 80% està executada i queda molt poc. No? Tothom reconeix que és una necessitat, tothom reconeix que és una infraestructura important per tot el Baix Nord. L'altre dia, en una reunió que vam tenir els alcaldes amb la PIMEC, doncs, ho deixaven palès, però ningú diu res. S'aturen les obres i ningú diu res. Aclarim una cosa. El primer motiu que es va dir per aturar aquestes obres és que estava obsoleta, cosa que no és així, no és però així. Era la primera informació que es tenia. O sigui, s'aturen les obres i en lloc de que hi hagi una actuació per part de, bueno, doncs dels alcaldes del territori, doncs comença una sèrie de rumorologia que diu que si s'han aturat perquè s'ha quedat obsolet, el qual, bueno, no sé. Però ningú preu la iniciativa d'escoltar, anar als directament responsables i preguntar què és el que passa i a més expressar la necessitat i demanar doncs, que això es reanudi el abans possible. Donat que ningú ho feia, doncs nosaltres en resposta, en primer lloc, doncs, el que els nostres ciutadans i també doncs, els nostres empresaris doncs, ens expressen, doncs vam anar a la delegació del govern, vam parlar amb el subdelegat, li vam explicar, ell ens va explicar també quina és la situació i nosaltres li vam traslladar la necessitat de que aquesta infraestructura doncs, es reanudin les obres i s'acabin d'una vegada. No? Doncs ell es va comprometre amb nosaltres a que ens gestionaria una entrevista al més alt nivell amb el Ministeri de Foment per tal de traslladar aquesta demanda i aquesta necessitat i intentar arribar a un acord en aquest sentit.
Molt bé, alcalde. Sí, continuarem seguint aquest tema perquè és un tema prou important, no només per Sant Andreu, sinó pel llaç de tota la, de diferents poblacions d'aquí de la zona, de la zona sí. nostra. Comencem amb sanitat. Vull recordar una altra vegada que aquest programa s'està gravant poc més de 24 hores abans del ple ordinari municipal, on demà s'aprovarà, entenem, la declaració institucional per reclamar que hi hagin millores a l'Hospital de Martorell, però no només això, sinó per més suports i més dotació econòmica als CAPs i als CUAPs. Sí. Primer, per què aquestes millores a l'Hospital de Martorell? A veure, jo crec que la situació que estem vivint doncs, aquest any, amb motiu del que s'ha anomenat una situació excepcional, que és l'epidèmia de grip, jo vull recordar que l'epidèmia de grip es produeix cada any. Vull dir, és una excepcionalitat normal, perquè cada any passa. No? L'excepcionalitat aquesta ha posat en evidència doncs, que un hospital com l'Hospital de Martorell, al qual jo vull doncs, defensar perquè doncs, a veure, té uns professionals que treballen doncs, i fan una magnífica feina, moltes vegades feina que no pot donar el fruit adequat per la manca de recursos i per la situació que té l'hospital. L'hospital s'ha quedat petit, necessita més recursos, necessita una ampliació, necessita millorar doncs, les unitats d'hospitalització, necessita millorar la unitat d'urgències, per tal de donar resposta a una comarca. A l'àmbit d'actuació, si no recordo malament, són 13 municipis, són municipis del Baix Nord, del Garraf i del Penedès. Unes 160.000 persones. Vull dir, d'un-hi-do. Per tant, caramba, doncs és un àmbit de referència molt important. I evidentment, doncs el número de llits i les característiques del servei d'urgències doncs, s'han quedat doncs, petits, no? Això per una banda. I per una altra banda es donen circumstàncies com és l'envelliment de la població doncs, i també doncs, el creixement de la patologia crònica complexa com a conseqüència de l'envelliment de la població. No? Això ha portat a una situació de col·lapse en el nostre hospital, que és l'hospital de referència, que és l'Hospital de Martorell, i nosaltres presentem una moció institucional de suport al nostre hospital. Jo em vaig posar en contacte amb l'alcalde de Martorell, que és el president de la Junta Patronat, que és l'òrgan, màxim òrgan de govern de l'hospital, per manifestar-li doncs, el nostre suport i la nostra solidaritat, i vam pactar doncs, fer una moció institucional que apoyaríem doncs, tots els alcaldes per demanar a la conselleria doncs, més mitjans humans i físics per tal de que l'hospital funcioni adequadament. Però no només és un problema de l'hospital, és un problema que va més enllà. Si nosaltres volem evitar el col·lapse dels serveis d'urgències i també de les unitats d'hospitalització, el que hem de fer és que la nostra xarxa de CAPs i CUAPs... Deixem recordar-li només dues xifres que deia el conseller Toni Comín amb la darrera entrevista al periòdico, que ara parlarem d'aquesta entrevista, deia que un 12% de totes les urgències que van es poden solucionar perfectament amb un CUAP, amb un CAP, perdó. I el 56%, més del 50%, encara que necessiti una resposta urgent, es podrien derivar perfectament amb un CUAP. Però parlem de que aquests CUAPs i aquests CAPs també tenen manca de recursos. Ara, que un 50% de les urgències que es veuen en un hospital es podrien derivar a un CAP o a un CUAP. A un CUAP. Posem un CUAP. Més del 50%. Vale? Jo crec que sí, i es queda curt. Que el 12% d'aquestes es podrien resoldre aquí? No el 12, el 50. Si els donés mitjans humans i materials perquè tinguessin capacitat de resolució, que és la segona part. De dir, escolti, nosaltres podem descongestionar doncs els serveis d'urgències dels hospitals en base a donar mitjans humans i materials, perquè només
amb mitjans humans moltes vegades no es té la capacitat per resoldre, és necessari tenir una sèrie de mitjans que et permetin diagnosticar i tractar els malalts. Jo, en una reunió amb la conselleria, li deia, escolti, conseller, mirant fixament els malalts, no els diagnostiquem, necessitem mitjans per poder diagnosticar. Per tant, recursos humans i materials pels CAPs i pels QAPs, per tal que puguin resoldre tota aquella patologia que ell ja ho diu i es queda curt, que saturen els hospitals d'urgències impedint que la patologia realment greu que s'ha de veure aquests hospitals rebin l'atenció adequada per la sobresaturació, perquè els professionals poden fer el que poden fer, però no poden fer més. Parlant de sobresaturació i de professionals, valorim les afirmacions que feia el conseller Comín en una entrevista fa, em sembla, són 4 dies, aquest passat cap de setmana, al periòdico, dient moltes vegades, no sempre, però algunes vegades, les infermeres col·loquen els malalts, els passadissos, per poder controlar-los millor, i aquest espai passa a ser un espai assistencial més. A veure, jo si hagués de ser estricte en la valoració d'aquestes paraules seria molt dur. Jo crec que el problema que té el conseller Comín és que no coneix l'àmbit. Si ho conegués, no parlaria d'aquesta manera. Lo normal aquí i en Pequín no és que els malalts estiguin als passadissos dels serveis d'urgència. Lo normal és que estigui als boxes amb els quals se'ls atén i amb els quals hi ha tots els mitjans perquè les infermeres puguin tenir un control dels malalts perfecte, ara i abans. No és que ara som més moderns i els posem als passadissos per controlar-los millor. Escolti, la modernitat és una altra cosa. La modernitat. Per tant, a vegades es fan afirmacions que no és la primera vegada que el nostre conseller fa afirmacions que no tenen ni to ni so. I, evidentment, aquestes no tenen ni to ni so. Continuem avançant. Alcalde, nova tongada dels bancs amb el tema d'hipotecaris, clàusula sol, ja aprovada el decret per començar a tornar o almenys a informar de què és el que se li ha de tornar. Quin és l'assessorament que pot fer l'Ajuntament a tothom aquell que cregui que té dret a poder reclamar aquest tipus de clàusula sol cobrada indegudament? A veure, nosaltres, l'Ajuntament, ja fa temps que va informant aquells ciutadans que ens demanen informació sobre les clàusules sol i com ells poden defensar els seus drets. Tot i així, coincidint amb aquest decret, nosaltres en l'Oficina d'Habitatge i Pobresa Energètica hem posat una informació addicional per a totes aquelles persones que tinguin interès i vulguin dirigir-se a aquesta oficina i tenir informació al respecte. Jo crec que han de tenir la informació adequada per poder establir, si és que decideixen establir, una negociació amb les seves entitats bancàries o per reclamar, si decideixen reclamar, per la via que sigui. Jo els recomanaria que utilitzessin les unitats de les organitzacions de consumidors perquè s'estalviaran alguns diners. Però cadascú pot fer-ho com cregui més pertinent. Parlem d'habitatge, vivendes de lloguer social col·locades a Sant Andreu de la Barca, més que de lloguer social, de lloguer assequible, amb una primera tongada, que era la de l'estació, pràcticament al costat de l'estació. Hi ha previst algun tipus d'acció més d'aquesta mena? Nosaltres volem intensificar la recuperació d'habitatges que estan en mans dels bancs, per una banda, i amb això he de dir que estem negociant amb alguns bancs que ens passin un grup de vivendes, no molt numeroses, potser en aquests moments en total el número de vivendes que estem negociant estaria al voltant d'unes 15-16. Entrarien dintre de la mateixa línia de lloguer assequible? De lloguer assequible, sí. I això per una banda, i després també per una altra banda, el que intentarem, i això ho vam dir, hem fet una campanya, però hem d'intensificar aquesta campanya, és convèncer aquelles persones que tinguin
un habitatge i que el vulguin llogar, de que ens cedeixin l'habitatge per tal de que el gestionem des de l'Ajuntament, assegurant-li el cobrament del lloguer i, a més, rehabilitant l'habitatge. Diem que rehabilitant l'habitatge a càrrec de la persona propietària. Bueno, nosaltres rehabilitem l'habitatge perquè és la manera que tenim de donar feina. Si tenim habitatges per rehabilitar, podem desenvolupar plans d'ocupació per realitzar la rehabilitació. Després, evidentment, doncs el que faríem seria descomptar-ho del que ha de rebre el propietari, no? Però no suposa que ells han de fer una inversió i una despesa inicial, sinó que ells no han de fer cap despesa i nosaltres doncs recuperaríem la inversió realitzada en la rehabilitació de l'habitatge doncs a través del lloguer que se li ha de fer arribar al propietari. Pues parlem de plans d'ocupació del 2016, amb recursos propis o recursos d'altres administracions, però en definitiva duts a terme. Vostè es marcava a principi de l'any 2016 una fita que era donar 100 llocs de treball. Podeu oferir 100 llocs de treball a les ciutadans de Sant Andreu de la Barca amb alguna dificultat. Nosaltres a l'any 2016 ens vam posar com a fita que poguessin tenir feina durant uns mesos, no de forma definitiva, ojalà poguéssim trobar de forma definitiva, per 100 persones, i ho vam aconseguir. Alguns a través de plans que nosaltres vam posar en marxa per donar feina directament i també a través d'una línia per tal d'aconseguir que les empreses contractessin subvencionant nosaltres aquesta contractació. Això que nosaltres vam posar en marxa i que, bueno, doncs, amb la il·lusió de que una part d'aquestes persones que eren contractades per empreses i que estaven subvencionades inicialment per l'Ajuntament, nosaltres doncs els hi pagaven 900 euros per mes si el contracte era complert i en principi per un any. Pues que alguns d'ells després poguessin tenir continuïtat en les empreses. Tenim números ja d'aquesta continuïtat? Nosaltres el que ens hem sorprès agradablement quan hem pogut comprovar que un 60% de les persones que eren contractades per aquesta via després continuaven en contractes a les mateixes empreses. Per tant, pensem que és una excel·lent xifra i que ens ajuda. Tot això són ajuts en un context determinat, perquè ni nosaltres tenim recursos directes per fer això, perquè no tenim la competència i hem d'aprofitar doncs, els recursos d'altres administracions que tenen les competències i també dels que nosaltres hi posem. Parlant de recursos, quins són els recursos que pressupostarà l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca de cara a aquest any 2017 amb plans d'ocupació? Pues aquest any seran més de 250.000 euros els que nosaltres pressupostarem. I un pla d'ocupació que es va fer sobretot per llicenciats universitaris o de cicle superior per trencar aquest primer tabú dins de les sol·licituds sí. d'empresa que és llicenciat amb experiència, no? Sí, aquest és un programa que hem portat a terme juntament amb el SOC. Però és un programa al qual nosaltres doncs, hem posat... els hem dit al SOC, que el Servei Català d'Ocupació, que el reglament perquè les persones poguessin incloure's en aquest programa no estava massa ben fet. Per què? Perquè deixava fora gent pel fet de que s'estigués formant. No? L'altre dia parlàvem. Hi ha una persona que està jove, que ha acabat doncs, els seus estudis, però que continua formant-se, i ens el deixen fora. Hi ha una persona que ha treballat un dia... I pot accedir. No, i el deixen fora, per haver treballat un dia. Perdoni, però això... Això és il·lògic, però ens diuen no, és que això és el que marca el reglament. El que marca el reglament. I no ens deixen contractar gent que, home, és interessant, que acaben els estudis, que continuen fent alguna cosa més,
que, ostres, el que estan intentant és, d'alguna manera, millorant la seva qualificació professional per tal de poder accedir o ampliar el ventall de possibilitats per accedir al mercat de treball. Bueno, doncs aquests els descalifiquen. I una persona que hagi treballat un dia, home, no crec que li doni per molt. Experiència poca. Parlem de menjadors. Menjadors, i vull dividir-ho en dues parts. Menjador de la gent gran, vostè anunciava el passat Nadal que aquest menjador ampliaria la capacitat, però no només ampliaria, sinó que en un moment donat podria arribar a portar el menjar als habitatges de la gent gran. Sí, en aquests moments estem obrint el ventall per tal de que pròximament farem una licitació d'un servei de menjador per la gent gran. Ara s'està fent, però amb l'objectiu d'ampliar-lo i de poder portar a casa, doncs, menjar als domicilis d'aquelles persones que per la seva disminució en la capacitat d'autonomia no puguin desplaçar-se al casal d'avis. I bueno, nosaltres els hi portaríem a casa. No? Aquesta és una possibilitat. No? L'altra, parlàvem també d'una, parlant de menjadors, ampliació, beques menjador que passen d'alumnes de primària a secundària. Vostè deia fa uns mesos que quan s'acaba la primària sembla que aquests nois no mengin. Sí. I a partir d'aquí s'ha començat a ampliar ja la secundària. Sí, és curiós, no? Perquè, escolta, a la primària nosaltres tenim molta gent amb beques menjador. No? I ho tenim perquè hi ha una necessitat per part de les famílies i tal. Quan passen a secundària, tot això desapareix. Ja no tenim beques menjador. I, bueno, si tenien dificultats per poder fer un àpat al dia raonable, doncs, per fet de que un passi de la primària a la secundària, les dificultats no desapareixen, però el sistema se n'oblida. Nosaltres vam dir, no, home, segur que hi ha gent que són gent jove que passa a secundària i que continua tenint aquests problemes per tal de tenir un àpat, doncs, diguéssim, saludable al dia. I hem obert aquesta via. Aquí hem obert i hem començat amb unes beques per tal de que tinguin un àpat al dia, doncs, saludable, i això ho acompanyem amb un suport també, no només de l'àmbit de l'alimentació, sinó un suport perquè a vegades són gent amb famílies que tenen dificultats i els ajudem també, doncs, en el seu àmbit formatiu, no? Fora de lo que és l'àmbit, diguéssim, reglat. Continuem. Subministraments bàsics. Acabem de passar uns dies amb una onada de fred important, aprofitament, presumptament aprofitament per part de les companyies elèctriques per pujar preus. Avui arribarem amb un topall de 101 euros per megawatt, un preu rècord. Valorim aquests preus que estan posant les grans companyies. Bueno, aquí hi ha un gran problema, que va ser la liberalització d'aquest mercat. Aquest era un mercat que estava nacionalitzat i es va liberalitzar. I això, pues, ha comportat que les elèctriques intentin guanyar diners i el màxim de diners possible. Recordem que la Fiscalia ha obert unes primeres investigacions per veure si això pot ser constitutiu de delicte o no. Jo aquest mateix matí doncs sentia unes declaracions del president de l'Associació d'Elèctriques que defensava la seva postura, deien que era un problema de pedagogia, que no ho havien explicat bé, que el cost era semblant a l'europeu. A veure, jo aquests dies vaig estar mirant unes xifres que, doncs, estan a internet, que demostren com ha anat variant el consum, per exemple, a Alemanya, i com ha anat baixant el preu de l'electricitat a Alemanya. Mentre baixa a Alemanya, puja a Espanya. No? Jo crec que perquè tenen una manera diferent de tutelar, doncs, aquests serveis que, tot i que són serveis bàsics, estan en mans privades i que jo crec que han d'estar molt directament controlades per l'Estat, perquè no és la primera vegada que els hem de posar sancions perquè es posin d'acord
per aconseguir un preu determinat. No? Parlant d'aquestes factures, arribaran a partir de final d'aquest mes. Aquí Sant Andreu de la Barca, vostè ens deia fa uns dies que a ningú se li talla els subministraments bàsics. Si algú creu que té dret a aquest ajut, com s'ha de posar en contacte i què ha de fer? Tenim l'oficina d'habitatge i pobresa energètica, només ha de venir, ha de portar el rebut, ha d'explicar quina és la seva situació i una vegada ha justificat el que realment no tingui mitjans, nosaltres ens fem càrrec. Alcalde, parlem de justificacions, parlem també ara de l'informe del Tribunal de Comptes que va fer públic aquest fa uns mesos. Com està la situació de totes les recomanacions que li feien des de l'informe? Doncs nosaltres hi havia algunes recomanacions per millorar el funcionament d'aquest Ajuntament i estem doncs, en aquest sentit doncs, realitzant canvis, canvis que tenen que veure a vegades amb la contractació i nosaltres doncs, ara hem posat mitjans tècnics que ens permeten doncs, millorar el sistema de contractació i a la vegada doncs, intentem disminuir tot el procés administratiu per tal de que no s'allargui tant. Això per una banda. No? Per una altra banda, el tema de personal. És veritat que el tema de personal el teníem una mica en una situació, doncs, jo diria, que no és diferent a la que tenen altres ajuntaments. Però que sí que és veritat que el fet de que no poguéssim contractar directament perquè la llei fins ara ens ho impedia, de que no poguéssim treure doncs, ofertes d'ocupació, no, doncs això ens havien creat moltes distorsions. No? Ara el que volem és normalitzar tot això, l'oferta pública d'empleo sortirà abans del 31 de març i tots aquells llocs que en aquests moments no estan ocupats en propietat per gent amb un contracte laboral doncs, fixe o per funcionaris sortiran perquè doncs, la gent doncs, es pugui presentar als exàmens per cobrir aquestes places. Perfecte. Reformes dels barris. Començàvem amb Camprats, la Colònia. Quines són aquestes reformes que ja s'han començat aquest 2016 i quines són les reformes que s'intentaran dur a terme el 2017? Les de Can Prats i, i la Colònia, doncs, el projecte està aprovat, està tot doncs, en aquests moments està pressupostat i està pendent de licitar les obres per començar-les. Continuarem i farem una part també del doctor Fleming. Farem també una part de farem la remodelació de la plaça Charlie Rivel, que era una de les coses que vàrem dir, que volem que està al centre de la ciutat i que tingui pues, unes característiques diferents a les que té ara. Continuarem amb el que nosaltres diem la millora de la trama urbana. O sigui, fins ara ens queda un tros que és el que va des de la plaça, la rotonda del Molí, que és la que dona entrada al Palau, fins a la rotonda de la Font, que queda una mica... és una zona entre urbana i industrial, i volem donar-li un aire diferent. I això també serà objecte d'una remodelació doncs, aquest any, i que bueno, jo crec que millorarà el context de la nostra ciutat. Tenim també altres coses que tenim pendents i que estem tirant endavant els projectes amb d'altres administracions, com l'àrea metropolitana, que és doncs, la recuperació de la llera del riu. I jo espero que tinguem el projecte finalitzat i aprovat aquest any i puguem començar a licitar a finals d'aquest any o principis de l'any que ve. Això per una banda. I després una passarel·la que enllaci doncs, el que és... la part que hi ha del soterrament del tren, doncs el que és la part de sobre amb el parc central. D'aquesta manera tindríem un enllaç del carrer Esport doncs, amb el que és el parc central. Parlant de tots aquests projectes, entrem, falten 3-4 mesos per entrar ja a l'equador de la legislatura, d'una legislatura de 4 anys. Que són les que tenim actualment i la llei marca actualment 4 anys de legislatura als alcaldes i als consistoris.
Aquesta hi ha una possible modificació que s'està començant a parlar d'ampliar aquestes legislatures de 5 a 6 anys. Li dic diverses coses. Una passa de 4 anys a 5 o 6, més o menys, s'està començant a parlar. L'elecció directa de l'alcalde per part de la ciutadania. Entre altres coses, ampliar a 2/3 una possible moció de censura que pugui tindre l'alcalde, però amb una part també important de donar-li més informació o accessibilitat de la informació del consistori a l'oposició. Tot això amb projectes que es puguin fer en 4 anys, aquest paquet, que és bastant més ampli, hem tret bàsicament els titulars i el que més destaca, no? Però la pregunta era doble, era en 4 anys dona temps a fer projectes que es puguin fer o això podria arribar a ser una solució? A veure, jo el fet que es pugui ampliar el mandat a 5 anys o a 6 anys no ho veig malament, perquè dona més l'oportunitat de tirar endavant projectes que a vegades per la seva complexitat en el procediment administratiu i en l'elaboració del projecte, doncs pràcticament és que no et dona temps, no? I la gent pot dir, home, 4 anys, d'un-hi-do, no? Sí, 4 anys passen molt ràpid. En el punt de vista administratiu passen molt ràpid. Des de que tu et proposes fer una cosa, aconsegueixes els diners per fer-la, elabores el projecte, l'aproves, comences a establir els plecs de condicions per tal de licitar el projecte, aproves els plecs, licites i adjudiques, d'un-hi-do, d'un-hi-do. O sigui, se't poden anar perfectament 2 anys tirant curt i 3 a la que et descuidis. Per tant, a vegades això es queda molt curt, no? El fet que s'augmenti a 5 o 6 anys, doncs a mi 5 anys em semblaria doncs correcte. No? Elecció directa de l'alcalde per part de la ciutadania? Sí, evidentment. Jo crec que els ciutadans han d'escollir directament el seu alcalde. Això és perquè si no veiem coses que a vegades, i sobretot últimament, doncs són difícils d'entendre, no? Doncs, alcaldes que els ha votat una minoria, una minoria molt minoritària, llavors, i resulten sent, acaben sent alcaldes, no? Per tant, jo crec que l'alcalde ha d'estar escollit per la majoria i ha de guanyar les eleccions i, per tant, ha de ser alcalde. Això passaria amb una modificació segur del sistema que tenim ara mateix d'eliminació. Evidentment, no? I això s'hi ha de passar amb 2 voltes, com a vegades passa a França, no? Que, bueno, hi ha 2 candidats que són els que queden millor situats i passen amb una segona volta i d'aquests 2, doncs la ciutadania escolleix el que creuen més adequat. I em semblaria molt correcte. 2/3, moció de censura amb, paral·lelament, més informació a l'oposició. Això va també lligat a l'anterior i a la posterior. A l'anterior, per donar estabilitat. A veure, jo crec que en aquests moments és molt important que els governs locals tinguin estabilitat. Si no tenen estabilitat, això és una disbauxa com la copa un pino. Arriba un, fa una cosa, després l'altre no sé què, l'altre ara li foten una moció de censura i torna a començar. O sigui, les administracions i els pobles progressen quan tenen estabilitat en el govern. I si no la tenen, no progressen. I això és evident. Només cal mirar la realitat de moltes administracions o de molts governs locals, nacionals o el que vulguem. Per tant, bé, la informació, amb més informació a l'oposició, a la llei de transparència tenen tota la informació. Tota. Cap problema. Jo, conjuntament amb això, doncs regularia la utilització de la informació per part de l'oposició, és a dir, assegurar-nos que facin una utilització responsable, perquè moltes vegades hi ha informació que es tergiversa i s'utilitza d'una manera inadequada. No dic que sigui lo
habitual, però sí que hi ha ocasions en què això passa. I llavors, igual que diuen, escolti, no, no, hem de regular com el govern informa l'oposició. Perfecte, molt bé, hi ha d'informar amb transparència, amb accessibilitat, etc etc. Bueno, doncs també s'ha de regular com l'oposició que té doncs, accés a aquesta informació, doncs la tracta. Canviem. Joventut. No hem parlat abans amb les remodelacions dels barris. Una de les coses no és una remodelació del barri, però és que sí que és una remodelació integral o un parc, un skate nou. Demanda i complerta en pràcticament un any. Sí, sí, sí. Bueno, doncs s'està construint i s'acabarà ara a principis de febrer. Era una demanda que havien fet els joves i que nosaltres vam entendre que bueno, era un element que podíem atendre i que servia per donar resposta a una demanda, igual que vam fer lo de la calistènia, que també doncs, era una reivindicació dels joves que se'ns va fer arribar i que doncs, bueno, doncs nosaltres li hem donat sortida. Que abans hem parlat més de realitzacions físiques, però jo no voldria deixar de banda que aquestes no són les més importants. Aquestes són potser les que tothom veu, però les altres realitzacions que tenen que veure amb la lluita contra la desigualtat, amb la defensa d'aquells que han tingut una situació econòmica més feble, la veuen directament els afectats. Quan hem parlat de la pobresa energètica, de que nosaltres doncs, paguem els rebuts d'aigua, de llum i de gas, quan hem parlat de pisos de lloguer assequible, quan no hem parlat, però hauríem de parlar del banc d'aliments, quan hem parlat de les beques per als els menjars dels nanos de secundària, i quan parlem de les beques que donem per facilitar doncs, la compra de llibres per part de pares, no? I moltes altres coses que nosaltres hem fet des de la banda social, doncs, augmentar l'atenció domiciliària, augmentar la teleassistència. Bueno, clar, aquest és el bloc més important. El bloc d'inversió en estructures físiques es veu molt perquè els veu tothom. El bloc d'inversió en les persones ho veuen més aquelles persones que reben l'ajut per part de l'Ajuntament. El que no ho rep, doncs, normalment, no té un coneixement tan en profunditat. Però jo vull fer molt d'èmfasi en això. Vostè volia parlar del banc d'aliments. Parlem del banc d'aliments. Per què la creació d'aquest banc d'aliments i per què aquest canvi a l'hora de fer arribar els ajuts que s'estaven donant doncs, amb un tipus xec de sí, possibilitat de comprar qualsevol supermercat? Perquè això creava distorsions. Jo ja sé que hi ha gent que no li agrada que parlem de les distorsions que això crea, però és així. Això ha creat distorsions perquè hi ha alguna gent, segurament molt poca gent, que fa un mal ús d'aquests xecs. Si canviem el sistema, no donem xecs, donem aliments. I donem aliments a aquells que ho necessiten i en funció d'una anàlisi social que ens diu quin tipus d'aliments es necessiten en funció de l'estructura de la unitat familiar. Si és de dos, si és de tres, si hi ha nens petits, si hi ha adolescents... En fi, tot això configura un ajut alimentari que ve determinat per doncs, els agents socials i que després nosaltres doncs, donem directament. Ja no és que donem un val perquè ells comprin i nosaltres després doncs, mirem a veure si el que compren s'ajusta o no, perquè ja dic que això a vegades crea distorsions, sinó que nosaltres donem directament els aliments. Això, doncs, per fer-ho, hem configurat un conveni amb Creu Roja, que té experiència i que, a més, doncs, bueno, jo crec que jo he visitat algun dels bancs d'aliments que gestiona Creu Roja i la veritat és que ho fan molt bé. I nosaltres doncs, hem dit, fem una gestió conjunta, doncs, a l'Ajuntament amb Creu Roja. Ara ja que tenim el banc d'aliments obert i deia vostè que donant xec podria haver alguna distorsió, s'ha detectat alguna diferència entre el que es feia abans i el que es fa ara? A veure, encara no tenim desenvolupat al 100%, o sigui, hem posat en marxa, primer vam inaugurar l'espai físic, vam posar en marxa el servei,
el servei ha començat a caminar i doncs, en aquests moments tenim un sistema mixe a l'espera de que tinguem aprovat el conveni amb Creu Roja, que espero que puguem signar doncs, molt pròximament, perquè nosaltres ja tenim aprovat i l'hem passat a Creu Roja, i ara depèn de l'estructura de Creu Roja doncs, que tingui el vistiplau i el puguem signar, per tal d'eliminar el xec i passar-ho tot doncs, al banc d'aliments. Jo crec que sí que hi ha diferències, hi ha diferències molt importants. Entrem a la recta final, any 2017, l'any de, ahir ho deia el president de la Generalitat, Puigdemont, any del referèndum, sí o sí, un any electoral segur, d'una manera o d'una altra tindrem eleccions, sembla que visquem amb unes eleccions perpètues aquí a Catalunya, i un any d'una possible transició a una possible república catalana. Com afrontem aquest any 2017, políticament parlant? A veure, és un any difícil. Difícil precisament per això que acabes de dir ara, no? Doncs que serà un any electoral, probablement, sí, clar. D'una manera o d'una altra, d'una manera o d'una altra, no? Quantes vegades seguirem, no ho sé. Per una cosa o per una altra, no? Per tal qual. Respecte a les altres coses, home, a mi no m'agrada opinar sobre la ciència-ficció. Escolta, si jo dic ara, què opinem sobre que Sant Andreu de la Barca sigui un membre del Consell de Seguretat de les Nacions Unides? Escolti, no? Parlem d'algú que sigui. A mi m'agradaria que en lloc de parlar de no sé què, doncs es parlés de com s'està donant resposta doncs, a la sanitat que està en una situació de col·lapse. M'agradaria parlar d'un pla de xoc per resoldre els problemes de la salut i de la sanitat pública. M'agradaria parlar d'un pla de xoc per millorar l'educació en el context actual, avui. No què farem quan siguem grans? Pues, no ho sé, jo no sé. Primer, si arribarem a ser grans. I segon, com serem quan siguem grans? Pues no ho sé, no sé si tindrem més pes, menys pes, si tindrem més talla, menys talla. Jo el que sé és que avui som com som i que hem d'intentar configurar la nostra realitat. I hem de treballar per la nostra realitat avui. Si entrem en el període de la ciència-ficció, jo seria molt dur, perquè clar, si nosaltres hem d'arribar a la independència, com anem? Malament. Malament. Per tant, jo no entro a això. Jo parlo de que millorem el que tenim ara, que és conseqüència de la crisi i que és conseqüència de les retallades. I millorem això, acabem amb les retallades, apostem fort per als pilars bàsics de l'estat del benestar per construir la societat que nosaltres tenim ara. Quina tindran els nostres fills? Doncs dependrà de la que fem nosaltres ara. Però si nosaltres no fem ara les coses bé, difícilment les podrem tenir bé quan siguem grans. Molt bé, alcalde, gràcies. Acabem i hem acabat ja, però no vull acabar aquest programa, aquest espai de l'Ajuntament, de l'alcalde Respon, sense preguntar-li per com respon al WhatsApp. Vostè ja portem uns mesos, WhatsApp directe de l'alcalde. Com ha anat aquest servei, com s'està responent i quina resposta? Bueno, jo crec que molt bé, no? Intentem respondre a tots els missatges que ens fan arribar. Alguns pues, expressant pues, coses perquè millorem aspectes de la ciutat i nosaltres intentem recollir-ho i responem. D'altres ens fan arribar queixes que a vegades pues, són difícils de resoldre perquè, bueno, pues, no sé, l'altre dia hi havia una persona que em va dir, escolti, jo vaig aparcar malament amb un pas de peatons i em van posar una multa. I què vol vostè que faci? O sigui, a veure, nosaltres hi ha dues coses que són sagrades, que són els passos per la gent que té alguna dificultat, i els passos de peatons. Escolti, si vostè deixa en un altre lloc i no estorba i no sé què, pues, home, podem mirar a veure si era una situació excepcional, amb la qual faci vostè un recurs, no? Si vostè em diu que deixa un cotxe
enmig d'un pas de peatons, pues, miri, la denúncia arriba. Jo no podré fer res, no? Perquè no... Vull dir que arriben coses de tot àmbit, no? Però la majoria són gent que ens expressa la seva opinió i que ens expressa moltes vegades doncs, element per millorar la ciutat, i nosaltres estem molt contents i agraïts, i jo doncs, els animo a que ens continuïn enviant whatsapps explicant-nos o demanant-nos allò que ells creguin que són coses que poden millorar la nostra ciutat. Molt bé, moltíssimes gràcies, alcalde, per aquest temps d'aquest Alcalde Respon. Un alcalde respon una mica diferent. Són les vies de contacte perquè l'alcalde pugui donar resposta a el que vostès volen saber. WhatsApp de l'alcalde directe és el que estan veient ara mateix en pantalla, la web de l'Ajuntament, o l'alcalde respon, que sortirem amb les càmeres properament a recollir les preguntes de la ciutadania de Sant Andreu i l'alcalde es compromet a respondre-les. No és així? Pues efectivament, jo em comprometo a respondre les preguntes que la gent us faci i que vosaltres ens feu arribar. Gràcies, alcalde. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. I a vostès, fins la propera i el proper programa, l'alcalde respon. Gràcies.